En aquesta sessió aprendrem a gestionar les eines dins de GeoGebra, treballarem amb les eines creades per Ramon Nolla per fer construccions dinàmiques com aquesta que esteu veient d'una simetria central i aprendrem a utilitzar el full de càlcul com a suport de les construccions. Veureu que ens facilita molt la feina quan fem ordres repetitives. Som-hi? Anem a començar amb aquest document, si us sembla. Vale? Llavors, jo primer el que faré serà borrar tot això, vale? I deixarem només l'eina aquesta mod i el pas. Però abans de començar a començar a fer la construcció aquesta, anem a comentar una cosa que va quedar pendent i algú m'ha preguntat a través d'un correu, preguntant a veure què podem fer per a aquestes eines. És a dir, en aquest cas d'aquí tenim aquestes eines que us vaig passar, i ara voldria que aquestes eines utilitzar-les en altres documents que potser ja tinc començat. Llavors, jo el que us vaig dir que jo tinc sempre un document mare, és a dir, tinc un document base, que el tinc a dintre amb un arxiu, i el tinc posat que només sigui de sola lectura per sense voler no eliminar-lo, d'acord? I allà tinc diverses coses. I llavors vaig borrant les coses que no necessito. I és més fàcil que no pas anar passant els documents, el que serien les eines, d'acord? Com es pot fer per agafar i exportar aquestes eines i tenir les eines en un arxiu i després insertar-les en un altre, d'acord? Anem a veure. Si anem a les eines i anem a administrar les eines, aquí teniu totes les eines que heu creat o que no són les per defecte del programa, d'acord? Llavors, es pot agafar una eina i, per exemple, apretar aquí que posa anomena IDESA. Si jo faig això, automàticament, anem aquí a sessió 4 i dic aquí, per exemple, l'eina aquesta que he posat és la TRESEC. I ara se m'ha gravat un arxiu, que si mirem la carpeta on el tinc gravat, és aquest arxiu que posa aquí, i l'extensió, si el document normal de GeoGebra és GGB, el document d'una eina és GGT. I així sabrem que són eines. D'acord? Però hi ha moltes eines aquí. Clar, si he d'anar una per una, també puc agafar i seleccionar-ho tot. L'última no és d'en Ramon Nolla, per tant no l'agafo, i puc dir desar, i podria posar aquí, per exemple, Ramon Nolla, perquè sé que són les seves eines. Ara com les puc importar en un altre document? Jo ara us obro un document nou perquè ho veieu. Si obro un document nou, si se m'obre, ho puc fer de dues maneres diferents. Podria agafar simplement l'arxiu on tinc el document i si apreto, si el col·loco aquí sobre de GeoGebra, si teniu el GeoGebra Clàssic 5, el poso aquí dintre i en teoria se m'ha instal·lat, tot i que no el veig. És el problema de posar eines, no les veig. Com puc fer per veure-la? Doncs vinc aquí a eines i anem aquí a dalt de tot, a personalitzar la barra d'eines. Si venim aquí ara veiem totes les eines que tenim en el GeoGebra, és a dir, les eines aquestes d'aquí dalt, les veiem totes. Si veieu que hi ha un més és que hi ha un desplegable, per tant, aquí tenim eines a dintre d'aquesta que posa punt, i aquí ara mateix no la veiem, però aquí a la dreta què veiem? Veiem les eines extres que tenim que no són de GeoGebra. Llavors jo puc agafar aquesta eina, seleccionar-la, per exemple, em vinc aquí darrere de tot i dic insereix. I ara automàticament se m'ha posat a darrere de tot. Ara de moment aquí que no ho veig, però quan apliqui, aquí veig que hi ha l'eina. Aquesta és una manera d'inserir-la, que és agafant el document aquest i arrossegant a sobre. Una altra manera de fer-ho és obrint aquest document. És a dir, jo tinc aquest document que ara mateix tinc aquesta eina només, però podria tenir coses dibuixades. Imagineu-vos que tinc punts o tinc coses. I ara vull importar aquí el document, però no vull fer-ho d'aquesta manera arrossegant, sinó que vull anar aquí. L'altra manera és anar com si obríssim un document nou, d'acord? I abans et diu si vols gravar. Millor gravar perquè si t'equivoques i no agafes unes eines, sinó que agafes una altra cosa, si agafes un altre document GGB, t'obrirà el document i aquest el tancarà, per tant ho perdreu tot. Per tant, vaig aquí a desar,
i dic aquí XXX, un document, ja el tinc, i ara el que vull és obrir, no? Me'n vaig allà on tinc gravat, que jo ho tinc per l'escriptori, on ho tinc. A l'escriptori, sense voler, he apretat. De res, que per aquí és més farragós anar. Escriptori, curs GeoGebra, documents classes, sessió 4. I aquí tinc el que posa Ramon Nolla, GGT, que és el que acabo de crear. Si obro, també em passa el mateix. Me'ls ha inserit a dintre el document. Fixeu-vos que el document segueixo tenint el mateix que tenia, el que he fet 4 punts, però no m'apareix aquí. Aquí només tinc una eina sola. Llavors, si vaig aquí una altra vegada a eines, personalitzo la barra d'eines, llavors puc anar aquí i fixeu-vos que aquí tinc totes les eines que se m'acaben d'instal·lar. Llavors, vindria aquí, en l'última, si apreto aquí directament i dic insereix, se'm posen a darrere, perdoneu, ara aquí se m'ha posat davant de tot, elimino. He d'anar sempre allà on vull inserir-ho, si vull inserir aquí, si apreto aquí sobre i poso insereix, fixeu-vos que se m'insereix al costat, serà una altra columna, d'acord? Jo vull que es posi a dintre. Perquè es posi a dintre he d'obrir el desplegable, situar-me aquí al costat d'aquest document i d'aquest, i clicar l'ordre que vull inserir. Se'm col·locarà dintre del desplegable. Em vaig així, i vaig inserint. Aquest d'aquí no el vull aquí, sinó que el vull aquí dintre, l'he d'eliminar, se'm torna a posar aquí i ara el torno a posar a inserir. I ja tinc el desplegable. Aquest no el poso perquè, fixeu-vos que ho he inserit 2 vegades. La primera vegada m'ha creat un i després un altre. I ara aplico, penso una mica, està tancant, suposo, no? Tanco, i fixeu-vos que aquí ja m'ha tornat a sortir el desplegable que tenim en el document que us he compartit, amb totes les eines. Sí? Seria una manera de fer-ho. Jo, de totes maneres, això és molt farragós fer-ho cada vegada, i jo opto per l'opció de crear-te un document mare que facis servir sempre per començar activitats si són eines que fas servir normalment. Això no ho deso. Llavors, Josep, si vull que m'aparegui l'eina, o sigui, ara, si tanques l'arxiu i el tornes a obrir, no t'apareixerà, no? L'hauràs de ficar manualment una altra vegada. No. Si es crea les eines, es posa les eines a dintre i graves, automàticament estan a dintre. Vale. Les eines estan dintre del document. O sigui, aquesta fletxeta que has ficat ara sortirà sempre, a partir d'ara. En aquest document que he fet, sí. Però amb un arxiu nou? Amb un arxiu nou, no. És a dir, no et queda en la base de GeoGebra del teu programa, no et queda. Vale. Ara ho entenc. Sempre ho has de fer està com inserit en un document. No sé si es pot fer de posar-ho dintre del programa. Això és una cosa més sofisticada i no sé si hi ha l'opció de tocar tant el programa. Estaria molt bé saber-ho, perquè el que passa que a vegades hi ha eines que fas servir i si fas servir... Jo, per exemple, faig servir poques eines. Només faig servir aquestes que em serveixen per construir i la resta no faig servir mai eines perquè faig servir el full de càlcul. Avui, a veure si ho mirem i ho veiem. Llavors, per fer aquest exercici, anem a fer el que havíem vist aquí. Anem a fer aquest tipus aquest exercici, però ho farem a través de, en vez d'un axial, ho farem central. Per tant, primer de tot hem de construir un polígon. Doncs anem al document i construïm un polígon. Anem a l'eina polígon, posem el color que vulguem per aquí i decidim els punts que vulguem. Jo, no sé, em posaré 6 punts. I llavors crearem un punt que sigui al centre, no? I en aquest li direm O. Que serà l'origen. Aneu intentant-ho fer o algú intenta fer-ho o no? Sí? Si no, ho dic perquè per anar més a poc o anar més ràpid i poder fer més coses. Doncs ho anem fent. Llavors, anem a pensar com és la simetria axial. Aquí el programa té aquí, en aquest que hi ha com és de simetria, aquí tenim totes les eines de transformacions
isomètriques, bueno, n'hi ha que no són isomètriques, no? Hi ha la inversió també per aquí, hi ha l'homotècia, és a dir, transformacions en general. Vale? Tenim simetria axial, tenim simetria central, tenim inversió, vale? Vull dir que els que feu tangències i que voleu fer coses amb inversió és fantàstic perquè et fa la inversió fàcilment. Vale? Avui no tocarem, però tenim la rotació, tenim la translació i tenim l'homotècia. Vale? Llavors, si féssim la simetria central, és tan fàcil com agafar simetria central i aquí ens diu seleccioneu l'objecte i el centre de simetria. Per tant, selecciono l'hexàgon aquest i selecciono el centre de... i ja tinc la simetria axial. De manera que jo agafo aquest punt i si el desplaço, l'altre també se'n mou. Vale? Llavors, jo aquest tipus de construccions està molt bé fer-ho, no? És a dir, quan treballes a l'ESO, doncs, que fer simetries, etc. Jo ho trobo bé, vale? Però clar, quan estem treballant a batxillerat, ens interessa que sàpiguen com fer-ho, no? Llavors, jo el que faig és, normalment, aquests exercicis que jo faig són documents que ensenyen com es fa el procés, no? És a dir, ensenyen com es fa tot el procés, no? Que fas una línia perpendicular, que després agafes la distància des del centre i la copies, etc. No? Llavors, jo m'inclino més per això, perquè els alumnes de batxillerat poques hores tenim per poder fer coses amb GeoGebra. Llavors, jo ho plantejo més com a activitats o documents que ells poden, tu els hi pots ordenar d'alguna manera perquè ho puguin tenir, o pots fer servir la classe per explicar el contingut, com és, i després ells a casa ho poden veure i remirar i modificar i moure, etc. Vale? Jo ho entenc d'aquesta manera. Potser m'equivoco, potser seria interessant fer-ho d'alguna altra manera. Però llavors anem a mirar de fer aquesta construcció, vale? Aquesta simetria axial, però com si ho dibuixéssim, si us sembla. És a dir, traçant la recta que va des de C fins a O, allargant-la, no? Agafant aquesta distància i marcant-la aquí, etc. Vale? Si us sembla, Jo crec que i farem que sigui de forma dinàmica, que es vegi la construcció tipus aquella que heu vist. Vale? Llavors, si això d'aquí és tot perdó. Selecciono tot una altra vegada i ho elimino. Vale? I ara anem a mirar de construir aquests punts. Vale? Llavors, començaríem pel punt C. No? El punt C què he de fer? He de buscar el simètric respecte a aquest punt. No? Llavors, podria agafar tranquil·lament i podria fer la simetria central, podria marcar el punt C i el punt O. Vale? Però clar, quan tracem una línia des de C fins al punt C', el C' no el sabem mai, no? Per tant, sempre hem de com allargar el segment. No? Vale? Llavors, hi ha una manera que és fer això, fer la simetria d'aquest punt, i hi haurà una altra manera que seria fent... Recordeu que l'altre dia vam veure l'ordre homotècia? Vale? Doncs hi hauria una altra ordre que seria fer la homotècia, vale? Del punt O respecte al punt C, hi ha una distància de 2 vegades i alguna més. No? Jo podria posar, per exemple, 2,2. Fixeu-vos que m'ha agafat el punt O i respecte al punt C, aquesta distància que hi ha des de C a O, l'ha multiplicat per 2,2, de tal manera que el punt O se m'ha passat aquí baix. Vale? Llavors, aquest punt d'aquí és més lluny. Per tant, què puc fer ara? Jo ara podria fer des d'aquest punt, no? Aquesta distància OC ha de ser igual que OC'. No? Per tant, jo aquí, amb un exercici que faríem a mà, agafaríem el compàs, punxaríem aquí i agafaríem més prim la línia, i agafaríem i faríem passar per C i després sobre aquest segment que hauria, sobre aquesta semirecta que hauria dibuixat des de C, perdó, aquesta recta, semirecta no, hauria dibuixat un segment més o menys que aniria des de C fins a O', no? Acabaria trobant aquest punt C'. No? Que seria així? És a dir, faríem un segment de C que passi per O, l'allargaríem una mica més del compte i després l'agafaríem des del centre, amb el compàs faríem aquesta distància i la portaríem aquí. Sí? Vale, doncs anem a mirar d'intentar-ho fer d'una manera fàcil i que es pugui fer. Anem a intentar agafar aquestes ordres que tenim aquí d'en Ramon. Vale?
Anem a començar primer de tot, el primer pas que hem de fer és un segment, no? Hem de fer aquest segment des de C fins a O', no? Sí? Vale, doncs farem una cosa. Borro un moment la circunferència i la recta i anem a dibuixar-ho, vale? Llavors, dibuixaríem un segment, aniríem a agafar aquesta ordre, 3 sec, vale? Llavors, si agafo aquesta ordre, fixeu-vos que em diu 3 sec, vale? Per tant, primer de tot he d'escriure l'ordre perquè no la puc fer no la puc fer sense escriure. He d'escriure 3 sec, vale? És a dir, TR sec de segment, les dues paraules en majúscula, i obrir un parèntesis. Vale? El primer de tot, si no m'equivoco, és el nombre total de passos que hi haurà en la construcció, vale? Que és aquesta variable que teniu aquí que posa pas. Per tant, escrivim pas. Tot seguit, totes les dades que hi ha aquí dintre del parèntesis van amb una coma. Poso una coma, vale? I llavors el nombre. Aquest nombre que he de posar és quan vull que la construcció, l'ordre aquesta de segment, quan vull que es comenci a dibuixar, quan aquest valor del mob tingui un valor concret. Vale? Llavors, el primer de tot és que aquest valor és una variable que és aquesta barra discant. Per tant, aquí darrere el pas he de posar aquesta variable, la mob, vale? Els moviments que hi ha, vale? Perquè dependrà d'aquest moviment, d'aquesta barra discant. I ara he de posar el nombre en el número que quan tingui mob que es desplaci. Per exemple, si poso 5, doncs entre 5 i 6, quan es vagi augmentant el mob, el segment aquest s'anirà fent. Vale? Per tant, com que és el primer que anem a fer, podem posar, per exemple, 1. Vale? I llavors hem de dir-li des d'on comença fins a on acaba. Vale? En aquest cas d'aquí, començarà des de C, vale? I volem que acabi a O'. Vale? A O'. Sí? Fixeu-vos que ja se m'ha dibuixat el segment, perquè ara jo mateix, no sé com ho teniu vosaltres, però jo tinc el mob el tinc a partir del 4, no? Per tant, ja s'ha construït, no? Perquè de 1 a 2 és quan es construeix. I ara apreto intro. Vale? I ara fixeu-vos que si tiro enrere, vale? ja em va, no? Que es va movent, no? A 1,5 ja ha passat al centre i segueix fins a O'. Sí? M'he perdut, Josep. Vale, digue'm. No, que intento fer-ho, però em perdo. Són masses variables i m'he perdut. Vale. Mira, t'ho torno a posar. És això. És a dir, has de posar 3 sec, que és el segment, és l'ordre de segment, parèntesis, pas, coma, mob, MOB baixa, coma, un 1, que és la posició en la que farem que es dibuixi, coma, la C majúscula, que és el punt C, coma, i O', O majúscula prima, que és el nom que me li he posat quan he fet l'homotècia. Si l'heu fet, Si no l'heu fet, poseu el punt C' o poseu el punt que tingueu aquí. Vale? I si apretes, ja et sortirà i llavors movent la barra discant des de 1 veuràs que es comença a moure el segment. Vale? Llavors, una altra cosa que faríem, fixeu-vos que aquí, fixeu-vos que aquí quan acabo de fer un segment, fa tots els segments primer, em fa com un arc de circunferència aquí per indicar-me que agafa la distància aquesta, agafa aquesta distància i després em fa un altre aquí. És a dir, trasllada primer marca aquesta distància i després la posa aquí. Llavors, primer de tot hauríem de fer com un arc de circunferència, un arc que anirà des d'un punt que estarà girat respecte a A i un altre punt que estarà girat cap al sentit contrari. Per tant, hauríem de fer primer de tot aquests dos punts. Anem a la construcció. I ara, per portar la distància aquí, el que podríem fer que fer tots els segments de totes, fer segment i marcar l'arc. Anem a fer això. Ho farem primer d'un segment només. Fem el segment aquest i ara anem a fer com un arc de circunferència que vagi al voltant del C. Per poder fer això, el que hem de fer és trobar primer un punt, que serà el punt d'inici, i un punt final. Per tant, el que farem serà girar el punt C respecte al centre. Llavors, anirem aquí a les ordres i anirem a l'ordre que posa aquí rotació al voltant d'un punt. Aquest cas sí que el podrem dibuixar directament perquè és una ordre de GeoGebra i, per tant, jo puc agafar aquesta ordre i diu seleccioneu l'objecte per girar.
en aquest cas és C. El centre de gir, marco O. I ara diu en treu l'angle. Llavors, podem posar un angle qualsevol o podem posar, com que ho farem moltes vegades, igual ens interessa un angle més petit o més gran, el que podríem posar és una variable. En vez de posar un angle o un valor, podríem venir aquí, com que encara no tenim cap angle posat, i podríem escollir, per exemple, alfa. Fixeu-vos que aquí a la barra tenim a la dreta de tot tenim els símbols i podem escollir aquí un símbol d'angle. I agafo aquí, per exemple, agafo alfa. I aquí fixeu-vos que us diu sentit antihorari o sentit horari. Per defecte, el programa, com la majoria de programes, si no m'equivoco, AutoCAD i així, antihorari, el sentit normal d'un angle, quan li poses un angle i no poses res, el fa sempre en sentit antihorari. Si no, ho has d'indicar o posar un signe negatiu davant de l'angle. Llavors, jo posaré alfa i ara em dirà, em pregunta això, crear punts lliscant. Vols crear un punt lliscant per alfa? I jo dic que sí. Llavors, aquest punt lliscant, ara tindré un problema, que m'haurà fet un número però no m'ha fet un angle. Sí, m'ha agafat un número i no m'ha agafat un angle, però bueno, no passa res. Llavors, aquesta distància jo la podré variar. Fixem-nos aquí, ara està a 0, 0,2. Potser el que hauríem d'haver fet és primer de tot crear una barra lliscant. Ho fem? Tirem enrere. O agafo aquesta barra, perdó, agafo el punt C, l'elimino, aquest C' supo que m'ha fet, i elimino la barra aquesta lliscant. I farem una barra lliscant directament. Agafo una barra lliscant, la creo aquí sota i li dic que sigui, veieu que aquí hi ha diferents opcions, hi ha nombre, angle o enter. No sé què vol dir, no ho he fet seguir mai. Anem a angle directament i ja ens selecciona directament alfa. I aquí ja, quan configures d'aquesta manera la barra lliscant, ja li pots configurar quin és el valor màxim i el valor mínim. Llavors, posarem, per exemple, de 0 a 20 graus, a 10 graus, com a molt. I increment de 1. Bueno, 0 no, perquè llavors no ens faria l'arc. Ens posarem des de 2 graus fins a 10 graus. Tinc una barra lliscant aquí. I ara tornem a fer l'ordre aquesta que hem dit. Anem a les ordres de gir, torno a apretar gir, que ja la tenia seleccionada, per tant ja la tinc. Seleccioneu l'objecte a girar, tornem a agafar C, el centre de gir, que serà O, i aquí li escriurem alfa, que tenim aquí, que ja, com que ja el tenim definit, ara ja m'agafarà directament aquell valor. Fixeu-vos que com que no he dit res, els 10 graus que jo he posat en aquesta barra, que cada vegada fixeu-vos que puc ajustar aquesta distància, o aquest angle, me l'ha fet sempre en sentit horari. Llavors, si jo vull fer que em faci un arc des d'un punt aquí a la dreta i em vingui fins aquí, he de fer la mateixa ordre, però ho he de fer amb angle negatiu. Hauria de posar menys alfa. Doncs anem a fer-ho. Girar, i em selecciono el punt C una altra vegada, al centre, i marco l'angle aquest i torno a posar alfa. I llavors li posaré menys, signe menys. D'acord? I fixeu-vos que ja tinc els dos punts. Sí? I ara podria agafar i dir-li que em faci un arc des del centre, des d'aquest punt fins a aquest. Per això, Ramon va fer una eina, que és aquest que posa... Hi ha dos, fixeu-vos que n'hi ha un que posa PA al final i un altre que posa PH. És tram d'arc de 3 punts A. Suposo que aquest podeu voler dir sentit horari i sentit antihorari. La A és antihorari, la H és horari. Llavors, en aquest cas, jo crec que hauríem d'utilitzar aquest. Després veurem si ens equivoquem. A vegades em passa. Llavors, si utilitzem aquest, per exemple, a veure si ho podem fer de forma visual. El primer hem dit que era pas, no? Doncs marquem el pas, a veure si m'ho fa. El nombre, el segon valor que em diu nombre,
No sé si funcionarà, El segon valor que d'allò era el mob. Després teníem que posar el número en el qual volíem que es fes l'ordre. Si l'altre era 1, aquest serà el 2. I no m'ha demanat punt, per tant, no m'ha fet res, no? Doncs s'ha de fer escrit, ¿vale? Tornem-hi. S'ha de fer escrit, ¿vale? Llavors, escrivim aquesta ordre que posa aquí dalt, aquesta ordre que posa aquí. A veure què ha passat. Algú m'ha demanat alguna cosa? Algú ha fet... Algú que vol entrar. Vale, doncs anem a escriure l'ordre aquesta que tenim aquí. Es veu bé la pantalla o ho llegiu bé o voleu que ho faci més gran? Una mica més gran, jo. Sí, jo ho veig bé. Una mica més gran, doncs no passa res. Si a algú que li costa, doncs no passa res. Ara sí, si es veu millor. Ara més gran, no? Vale? És a dir, escrivim l'ordre aquesta. Arc, 3, estem en treball-llengües. H, vale? Això seria l'ordre. I ara aquí hem de posar el mateix que posàvem en l'altre, vale? Pas, coma, mob, coma, el número 2 de la posició 2, vale? Coma. Vale? Aquí ja estarem aquí. Ara hi ha punts. Vale? Si no m'equivoco, el primer punt és el punt al centre de gir. Vale? Per tant, en aquest cas és O, majúscula, coma. Després hauríem de posar el punt inicial. Si ho hem fet bé, hem posat l'horari, em sembla que és l'H, vol dir horari, hem de posar primer aquest que tenim aquí dalt i després el de baix. Vale? Com es posen quan tenim tants símbols amb cometes, subíndexs, així. Vale? Seria C majúscula, prima, vale? Una prima, vale? Una cometa, i després per posar el subíndex recordeu que és la barra baixa i el número 2. Vale? Seria així. I per posar l'altre és C majúscula, U prima, barra baixa i 1. Fixeu-vos que abans d'acabar l'ordre, abans de tancar-la, ja se m'ha dibuixat. Veieu que se m'ha dibuixat? Però fixeu-vos que està al revés, no? M'ha dibuixat l'arc de circumferència que no m'interessa. Sí? Llavors, el que hauríem de fer és fer al revés, no? Senyal que he pensat que era una cosa i és una altra, és en sentit horari, no? És en sentit antihorari, quan és H. Llavors, aquí en el primer posem un 1 i en el segon posem un 2. I ara ja sí que tinc l'arc aquí. Sí? I si apretem intro, ja tenim l'arc dibuixat. Llavors, aquí, en teoria, jo el que faria seria agafar el punt C1 i el punt C2, ¿vale? I a partir d'aquí la finestra algebraica, aniria aquí al cercle aquest que ja he dibuixat, i apretaria i els faria que s'amaguin. No m'interessa que s'amaguin. Vale? No m'interessa que es vegin, perdó. Llavors, si moc la barra lliscant de moviment, fixeu-vos que se'n veu com si el dibuixés, no? Sí? Llavors, Digues. No, que m'he perdut amb com has vinculat la barra lliscant amb l'ordre. Sí, amb la resta de passos. Perquè has fet primer una barra, però l'has eliminat, després n'has fet una altra. Sí, però la barra mob ja la tenia. La tenia inicial i ja estava creada. Llavors, el que he creat la relaciono amb l'ordre, no? L'ordre aquesta que jo he creat. Vale. Quan dius mob, ho estàs lligant a aquesta barra que ja tenies aquí. Exacte. A la variable d'aquesta barra. És a dir, una barra no deixa de ser una variable. És una variable numèrica, que pot variar. És un número que va variant. I quan dic pas, vull dir aquesta altra variable que tinc aquí. Que en aquest cas posa 8, que és el nombre de passos que té aquesta construcció de moment. Que si mires l'ordre mob, vas a propietats de mob, ara si s'ho veure, ara se'm penjarà i ja veuràs. Si vas a les propietats, veuràs que la variable mob va des de 1 fins al valor aquest de pas. Aquesta barra va vinculada al pas. Per això sempre posem primer l'ordre pas i després mob. Vull dir, la variable. Llavors ja tenim aquest arc. Llavors, una cosa que hi ha aquí és que fixeu-vos que quan dibuixa, primer dibuixa un segment, que és com un radi, no? Llavors, jo el que faig a vegades és, aquí, agafo propietats d'aquest segment i el que faig és que a la llegenda
em posi el segment. Aquest segment és OC, no? És la distància OC. Doncs jo aquí el que faig és poso OC. I automàticament aquest document, aquest segment, quan es dibuixa, és un radi que posa OC. I aquest text es pot moure al voltant del punt mig d'aquest segment, per si el voleu posar més cap aquí o més cap allà. El que m'agradaria és poder posar una barra a sobre per determinar que és un segment, però no sé, em sembla que no es pot fer. Llavors ja tindríem el radi, l'arc de la distància, que jo potser reduiré una mica més aquest radi, l'angle el posaré més petit. I ara anem a transportar aquesta mesura a l'altre punt, el punt C' aquest d'aquí. Llavors, ara hauríem de tornar a fer el mateix. Hauria de tornar a agafar el punt C', aquest d'aquí, girar-lo cap a l'esquerra, girar-lo cap a la dreta, girar-lo cap a la dreta, girar-lo cap a l'esquerra, i tornar a fer l'ordre. Tot això són moltes ordres molt repetitives i que al final se'ns faria molt pesat tornar-ho a fer tot. Llavors, anem a intentar buscar una manera per fer-ho més fàcil, perquè no sigui tan pesat i al final no ens haguem de tirar tantes hores que al final ens cansem i no vulguem fer construccions amb GeoGebra, perquè pot passar. Llavors, anem a intentar utilitzar el full de càlcul. Us vaig ensenyar el per què. A Visualitza, teniu aquí que posa full de càlcul. Sota finestra algebraica, full de càlcul. Llavors us obrirà un full, en aquest cas jo el tinc, potser s'us obre així a fora. Aquí a la dreta el podeu vincular i podeu fer que estigui a la mateixa pantalla. Aquí, aquest que posa aquí, aquest rectangulet amb una fletxeta al costat, si poseu aquí, s'us vincula en el document i us queda enganxat en el document. Aquí no sé per què aquesta columna està molt ampla. I això és com un full de càlcul. És com un full de càlcul. L'únic que jo aquí, en les caselles, jo puc posar els valors que tinc per aquí. Ara anem a veure com. Vaig a treure el moviment. A veure, abans de fer-ho, per facilitar les coses, com que jo vull obro aquests dos punts que tenia aquí i creixo això una mica perquè es vegi clar. Aquí ja havia creat aquests punts. Llavors, fixeu-vos que quan he creat aquests punts, allà on el C1 i el C2, fixeu-vos que estan, si apreto sobre propietats, fixeu-vos que aquest punt es diu rotació de C, angle menys alfa i O. I l'altre punt, si apreto dues vegades a sobre, és el mateix, però menys alfa. Llavors, jo què podria fer per facilitar les coses, ja veureu per què, és agafar aquest text que posa aquí el C en la definició de C' sub 1, podria agafar aquest text, el podria copiar amb Ctrl+C, per exemple, faig Ctrl+C, el copio, ara tanco aquesta ordre. I podria venir en l'ordre aquesta que he fet, quan tinc el segment posat, que és quan estic entre el 2 i el 3, podria venir aquí sobre i aquesta ordre que he fet, fixeu-vos que aquí tinc C1, no? Doncs allà on està relacionat amb C1, aquí que posa C1, jo podria venir aquí i enganxar la definició de C1. Ho faig per facilitar les coses i perquè després vagin les coses més ràpid. És a dir, he agafat la definició que tenia quan mirava propietats de C' sub 1 i he agafat aquell escrit que hi havia, que és el que defineix aquest punt, i l'he situat aquí. I ara l'altre, que era C' sub 2, que era exactament igual, l'únic que el posàvem un signe negatiu a davant de l'angle, el que faré serà copiar exactament el mateix on hi ha C' sub 2 i enganxaré una altra vegada el mateix que havia fet, aquest que tenia aquí, però li posaré el signe menys a l'angle. I d'aquesta manera, aquesta ordre d'aquest segment només depèn de C, només depèn del punt C inicial, no depèn ni de C' sub 2 ni de C' sub 1. Per tant, si jo ara clico i apreto,
aquest document em segueix funcionant i si ara volgués borrar aquest punt, el podria borrar i no em passaria res. Vale? I ara veureu el per què. Ara veureu per què us dic això. Vale? És a dir, sempre podem agafar, allà on definim un punt i podem agafar la definició d'aquell punt i escriure-ho a sobre. Vale? I ara us explico el per què del full de càlcul. Vale? A veure com ho puc començar a fer. Sí, imagineu-vos que agafo aquesta... Imagineu-vos que agafo... Anem a mirar coses primer de tot d'un full de càlcul. Suposo que tots més o menys sabeu més o menys com funciona un full de càlcul. Jo, per exemple, si tinc un valor aquí en una casella, jo sempre podria anar a la casella del costat, per exemple, i dir-li vull que aquesta casella sigui igual, com es fa amb un full d'Excel, per exemple, i vull que sigui aquest valor 2 més 3, per exemple. Sí? I llavors aquest valor automàticament és 2 més 3. Sí? I amb un full d'Excel, si jo aquí baix tinc un altre número, tinc un 4, per exemple, aquí tinc un 3, si agafo aquesta casella d'aquí i l'arrossego, m'agafa i em torna a fer... És com la posició relativa, no? És a dir, aquí li està dient que agafi la casella del costat i li sumi 3, no? Doncs quan he arrossegat amb aquest quadradet petit d'aquí i arrossego cap a baix, el que fa és m'agafa la casella de l'esquerra i m'hi suma 3 igualment. I si ara ho fes a la de sota, m'ho torna a fer, que sí? Vale. Doncs amb GeoGebra és fantàstic perquè jo, per exemple, jo podria posar aquí i jo podria posar, per exemple, aquí el punt B, no? O podria posar el punt B aquí, no? El punt B és aquest d'aquí, no? Se m'acaba de crear un punt que es diu B. Però si ara arrossego... Perdoneu-me. No, perdoneu, no volia fer això. No volia fer això. Imagineu-vos que el punt B el vull situar aquí. El vull situar en una casella. El vull situar aquí, la casella A. Recordeu que aquí les caselles, per definir els objectes, sempre va per la columna i per la fila. Per tant, aquesta casella d'aquí és A7. Per poder veure-ho fàcilment, el que puc fer, sabeu que aquí a la finestra algebraica tenim aquesta barra d'entrada, que sí? Doncs el full de càlcul té la seva pròpia barra d'entrada. Per tant, jo potser m'interessaria abans posar aquí la barra d'entrada per poder-ho veure. Com puc agafar i posar la barra d'entrada? Doncs si agafo a sobre la pantalla i poso finestra gràfica o la barra de propietats, propietats normal, aquí hi ha una d'aquestes d'aquí, normalment utilitzàvem aquestes de preferències d'aquí, aquest d'aquí és del full de... Perdoneu. No, el tercer és el del full de càlcul. Són totes les característiques d'aquest full. I llavors, aquí hi ha un que posa mostra la línia d'entrada. Jo normalment tinc aquest activat. I fixeu-vos que és aquesta barra d'aquí. Si em poso sobre una casella, aquí dalt veig el que està escrit i a part d'això, aquí veig el codi de la casella. Llavors, si jo ara agafo i vull introduir un d'aquests elements que tinc aquí, el vull introduir en el full de càlcul, jo podria agafar-me, per exemple, el punt, farem per ordre, agafarem el punt A, podria agafar-me el punt A i portar-lo aquí. Per exemple, la casella, borrem això i ho posarem aquí dalt. Posarem aquí la casella B2, per exemple. Llavors, agafo el punt i li dic canvia el nom. Li canvio el nom i al nom li posaré les coordenades de la casella. Jo el vull posar a la casella B2. Per tant, fem B2, B majúscula 2. I automàticament aquest punt es passa a dir B2 i el tinc situat aquí. I aquí tinc les coordenades del punt. I ara imagineu-vos que vull posar un punt aquí a la dreta. És una cosa, no té a veure amb l'exercici. Imagineu-vos que vull posar un punt aquí a la dreta i vull que aquest punt es desplaci 3 cap a la dreta. Què faríem? Li sumaríem, com vam veure, agafaria les coordenades de B2 i li sumaria un vector o sumaria unes coordenades de 3, 2, no? 3, 0, no? És a dir, vindria aquí i faria aquesta casella, que és el B2, més 3, 0.
automàticament, fixeu-vos que em crea un punt aquí desplaçat 3, 2. Sí? Què passaria si vull fer com una malla, no? Vull trobar un altre punt aquí i un altre punt aquí? Doncs simplement arrossegant aquesta casella cap a la dreta, fixeu-vos que se'm fa automàticament tot de punts. I són punts que puc seleccionar i puc definir. Vale? Això és una de les coses que facilita molt les coses amb GeoGebra. És que la GeoGebra com a tal no té objectes de copiar, no hi ha res que puguis copiar, només pots copiar propietats, però en canvi si fas servir un full de càlcul hi ha segons quines coses que pots fer i faciliten molt la feina. I ara ho veureu, vale? Espero. Vale? Llavors agafo aquests punts de moment i els borro. Vale? Sí? Vale. Anem a situar aquí la casella, anem a situar aquí, vale? Anem a situar el punt B i el punt C. Vale? M'interessa el punt C perquè és el que hem començat. No sé per què no he començat amb el punt A, però anem a buscar el B. Vale? És a dir, canviem el nom del B, li posarem B3, vale? I a C, tot a la dreta, canvia nom i li posarem B4. Vale? I ara, aquí a la dreta, per exemple, aquí posarem punt. No? Aquí podem escriure com una capçalera. Vale? Llavors, jo aquí, per exemple, per escriure text a dintre del full de càlcul, s'ha de posar entre cometes. Vale? Per tant, jo posaria una cometa i posaria punt. No? I ja et surt com un escrit de punt. Vale? Fixeu-vos que aquest punt, aquí, se m'ha creat aquí a la finestra algebraica i es diu B1 igual a punt. Vale? És un text que està amagat. Si l'apretés, si apretés el cercle, se'n veuria en el punt 00. Vale? Però no ho faré. Vale? Vale? Llavors, aquí al costat del punt, vale? li posarem el punt aquest, posàvem un número aquí, que sí? Anem a introduir aquestes dades que tenim aquí, vale? que hem posat aquí, les posarem aquí a la dreta. Vale? Llavors, el punt B4 ja el tinc posat aquí, és aquest d'aquí, que sí? És el B4, ja el tinc aquí. Al costat o aquí davant, com vulguem, jo ho posaré a darrere, i posarem el valor, la posició en la que volem que es mogui el punt. Vale? En aquest cas li havíem posat 1, vale? Però com que tenim aquest punt d'aquí és A, aquest és B i aquest és C, ara li posarem 3 aquí. Vale? Vale, llavors aquí agafo i li poso 3. Vale? I en els altres els hi posaré 1, 2, 3, i així ho faríem amb tots els punts de la figura. Vale? 3, 4, 5 i 6. Hi haurien 6 punts. Vale? Jo canvio el nom aquest seria B5. Canvio el nom aquest, seria B6. Canvio a l'últim, que seria B7. Vale? I ara anem a mirar de col·locar l'ordre aquesta. L'ordre aquesta l'anem a mirar de situar en una casella d'aquestes. Vale? Vale, però tenim un problema, no? Perquè per situar-ho aquí no tinc totes les dades. Quan hem fet la simetria aquesta, hem utilitzat el punt O', vale? Que el punt O' és aquest punt d'aquí. Vale? Jo podria agafar aquesta configuració del punt O' i situar-la aquí al costat i crear sempre la simetria. Vale? És a dir, jo podria agafar aquest punt O', fixeu-vos que és O, era el centre d'homotècia, la longitud que vull posar, que és 2,2, i després posava B4. No? Per tant, jo podria agafar aquesta ordre, definir aquest punt o agafar aquest punt, que es diu O', vale? I posar-lo al costat de la casella B4. Podria posar aquí, en el punt D, vale? El D4. Per tant, vinc a O', canvio el nom i li direm D4. I automàticament aquest punt O', que és el que fa servir per fer la construcció, el tinc aquí a la dreta. Ara començareu a veure lo interessant que és això dels vèrtexs. Perquè aquest punt és una homotècia d'aquest B4 respecte al centre. I si vull fer l'homotècia del vèrtex B3, què puc fer? He de tornar a escriure-ho tot? No. Si jo agafo aquesta casella i la desplaço cap amunt, m'ha sortit aquí el 3.
I què és el D3? Ostres, doncs és el punt, és una homotècia des del centre, valor 2,2, perquè és el que tenia posat, i respecte al punt B3, fixeu-vos que se m'ha canviat el punt. El punt ja no és aquest que era B4, sinó que se m'ha posat el B3. Què vol dir? Que puc fer el mateix amb totes les caselles. Jo simplement agafo aquest, desplaço cap amunt i tinc aquí baix tinc el D2, que és el simètric, el de B2. Però ho puc fer amb els altres i puc fer-ho de vegada, puc fer 3 caselles a la vegada. I automàticament tinc tots els vèrtexs de la figura. Bé, els vèrtexs no, els vèrtexs desplaçats una vegada i 1,1 vegades, no? Sí? Llavors, aquests punts jo ara mateix no els vull veure. Fixeu-vos que és d'una forma molt ordenada, tinc tots els punts aquests que he fet i d'una forma molt fàcil puc seleccionar-los tot i dir que no vull veure els objectes, per exemple. I ja no els veig. És a dir, el full de càlcul et serveix, quan fas construccions que fas moltes coses, et serveix per tenir totes les dades superordenades. Aquí, per exemple, puc posar el nom de la columna per tenir clar. Aquest és el valor del moviment. Entre cometes poso mob. I aquest d'aquí és l'homotècia. Podria posar homo, per exemple. Això cadascú que vagi fent el que cregui. I ara anem a fer el pas més important. Què volem fer? Volem traslladar l'ordre aquesta que hem fet de... Primer de tot hauríem de traslladar el segment, el primer segment que hem dibuixat. Fixeu-vos que el segment aquest té totes les dades, té les dues variables, té el número 1, que és la posició en què volem que comenci a dibuixar, i després té B4 i D4, que és el punt que volem fer l'homotècia, i el punt D4 és el punt que tenim a l'extrem, aquests que acabem de fer. Llavors, jo puc agafar aquesta ordre, aquest segment que posa G, copio el text aquest i me'n vaig al costat de la casella B4, aquí a la B4, és a dir, a la E, en aquest cas 4, vinc aquí i aquí enganxo en la casella d'entrada o en la casella aquesta, clico 2 vegades i quan fa pampallugues enganxo el text de l'ordre aquella i apreto Intro. Ara se m'ha creat una altra nova ordre, ja no és aquella que tenia aquí, perquè simplement he copiat el text i l'he enganxat. Imagineu-vos que aquest d'aquí, que era el que teníem abans, el vull borrar. I ara em queda aquest, que és... Fixeu-vos que quan el selecciono és aquesta casella d'aquí, F. Fixeu-vos que se m'han creat 2 caselles. Per què? Perquè l'ordre aquesta d'aquesta eina està feta per 2 segments. Hi ha un segment que és el primer, que és el que es dibuixa, és a dir, un segment que seria aquest, veieu com un segment és aquest que es belluga, i l'altre, no, perdó, un és un segment i l'altre és un punt. Exacte. Un és un segment i l'altre és el punt. El primer, el que et dona és el punt que es mou. És a dir, aquest punt que tenim aquí, aquest punt és aquest. És la casella que està, el valor que està a la E. I F és el segment. Un cop tenim el segment aquest col·locat aquí, aquest segment es dibuixa quan el valor 3, la posició 3. Però anem a pensar una mica abans de fer-ho. Jo he dit que faria que a cada punt que jo vull passar faria un segment fins a C'. Després faria un arc aquí i després faria un altre arc aquí per traslladar la longitud. Per tant, són 3 moviments. I per tant, la següent recta que jo vull fer des de B3, per exemple, seria al cap de 3 moviments. Per tant, si comencem des d'aquest, que és el primer punt que tenia, que era A, aquí faré el moviment 1, serà el segment. El 2 serà un arc i el 3 serà un altre arc. Per tant, aquest comença 1, aquest d'aquí començarà el 4. 3 moviments més. El següent començarà el 3, és a dir, anirem sumant 3. Per tant, jo agafo aquesta casella i li diré que, per fer-ho tot automàtic, li diré que sigui igual a la casella superior, aquesta casella d'aquí, no sé per què s'ha quedat el 4, és a dir, que aquesta casella serà igual a la C2, que és la de sobre, i li sumarem 3 posicions.
I aquesta casella l'arrossego fins a baix. Això indicarà en quin moment vull que faci el segment. I ara mateix només he fet un segment. Aquest segment no està relacionat amb aquest valor ara mateix. Aquest segment, si us hi fixeu, tenim un valor que posa número 1 aquí. Doncs aquest segment el que he de fer és aquest número que no sigui 1, sinó que sigui aquest valor d'aquí. Jo vull que aquest segment d'aquí es dibuixi quan tingui aquest valor. El moviment tingui aquest valor. Per tant, aquí en vez de 1, escriuré la casella aquesta d'aquí, que és C4. I ja tinc la casella. Ara ja tinc muntat, això és 0, perquè el segment no està fet, perquè estem al moviment 1, i si arribo al moviment 7, que és l'últim, fixeu-vos que es dibuixa el segment. Doncs ara, si agafo aquesta ordre i l'arrossego cap a dalt, fixeu-vos que m'acaben d'aparèixer 3 segments, i si la desplaço cap a baix, no se m'han creat, no se m'han creat res. Ara veurem per què. Fixeu-vos que els valors que tinc aquí m'arriben fins al 16, no? En canvi, el valor de pas, el valor màxim que pot tenir moviment, fixeu-vos que està a 8. Per això no se'm crea aquests punts d'aquí. Llavors, hauria d'agafar aquest valor de pas i l'hauria d'incrementar, fins a 25, i després ja el reduirem si cal. Per tant, agafo el pas, clico 2 vegades, ho puc fer directament aquí sobre, i per exemple, a clicar 25. Fixeu-vos que ara m'acaben d'aparèixer aquests punts. Però no sé per què no m'ha aparegut el del costat. Llavors, el que faré serà, els borraré, els selecciono tots i els borro, i torno a arrossegar aquest punt. A veure què passa, si ara m'ho fa. Ara sí que m'ho he fet bé, m'ha creat els punts d'aquí. I ara si agafés la barra discant i l'anés movent, fixeu-vos que ja em va construint els segments. Primer construeix el primer, el segon, el tercer, el quart, el cinquè, el sisè. Imagineu-vos que dieu, és que jo aquest segment no vull que sigui tan negre, vull que sigui més prim, vull que sigui discontinu, vull que sigui moltes coses. Doncs només cal venir aquí, agafar tots els segments que els tinc aquí ben agrupats, botó de la dreta, propietats, i ara aquí puc venir a l'estil i dir, per exemple, que en vez de 2 sigui 1, que l'estil de línia sigui discontinu, per dir, que el color, en vez de ser negre, que sigui un gris perquè no es vegi tant, i tanco les propietats. I ja tinc els segments amb línies discontínues, més gris i que es veu menys. I encara em funciona tot. Sí? Ara anem a fer l'arc. Anem a fer aquests arcs d'aquí. Aquest arc d'aquí, que jo havia fet, fem una mica de zoom per poder-lo agafar. Clico sobre l'arc i fixeu-vos que l'ordre que té, tots els valors que hi ha, posa mob, posa aquí un 2, perquè aquest valor l'hem de canviar, posa B4 i tots els valors que ja poso ja estan definits de caselles o és el centre d'homotècia que no el volem tocar. Doncs m'agafo aquesta ordre, l'escric, la copio, copio, i me'n vaig al costat de la casella B4. M'aniré aquí a la dreta, a G4. Vaig aquí a G4, aquí, a la casella G4, i incrusto aquest text, però no apreto intro, vaig a modificar ja les dades. Aquesta casella d'aquí, aquest valor d'aquí, és el valor en què volem que es dibuixi. Fixeu-vos que ara el segment aquest se'm dibuixa en el valor 7. Per tant, l'arc de circunferència jo vull que sigui en el 8, en el següent. Aquí hauria de posar 8, però no vull que sigui 8, vull que sigui que depengui d'aquesta casella. Per tant, diré que sigui la casella C4, i a més li sumaré un número més perquè sigui el següent. Per tant, posaré C4 més 1. I apreto intro. I en aquest cas se'm creen més coses. Se'm crea un punt i se'm creen 2 segments. No em feu dir per què, però hi ha 2 segments.
Un és al final i l'altre és quan es construeix, em sembla. I ens passa el mateix. Ja tinc una ordre que depèn de... Tots són variables, tot el que hi ha a l'ordre definit són variables. I ara si agafo aquesta casella i la desplaço cap amunt i n'agafo només un, no agafo els tres perquè abans no m'ha funcionat, i el desplaço cap a baix i fixeu-vos que ja tinc els arcs de tot arreu. I si el poso aquí en moviment, se'm construiran tots els arcs, se'm van construint tots els arcs. Ui, alguna cosa passa aquí. Se'm construeixen dos. Vale, perquè hi ha l'antic. Hi ha l'antic, aquí hi ha l'antic. Aquest antic, aquest l'eliminarem. Ara fixeu-vos que em fa el segment, una mica més petit, el segment em fa el primer arc i ara em falta fer el segon arc aquí, no? Per traslladar aquesta longitud aquí i trobar el punt. Doncs anem a fer el mateix. Anem a fer el mateix, però podem aprofitar la mateixa ordre. És a dir, puc agafar aquest valor i aquest punt, per fer aquest punt, m'agafa el valor, és a dir, em fa l'arc de B2, no? Doncs ara m'interessa tenir el punt aquest d'aquí, l'extrem. M'interessa tenir el punt homotètic. Llavors puc fer dues coses. Una, o crear un punt aquí que sigui l'homotètic, fer una homotècia directament per saber quin és el punt i llavors fer el gir respecte a aquest punt, o allà on te posi C2, perdó, on te posi B2, espera un moment de res, que ara m'estic liant. Sí, on te posi B2, posar en vez de B2, posar l'ordre que em doni el punt B2. Llavors anem a fer més fàcil i anem a fer que sigui el punt. Anem a fer que sigui, anem a crear el punt primer, no? Anem a crear l'homotècia del B2 respecte a O. És a dir, el simètric. Anem aquí fàcilment, anem aquí a les ordres, anem a homotècia, no, perdó, a simetria central, i seleccionem primer l'objecte que vull fer simetria, que seria el B2, i marco el centre d'homotècia. Ja tinc el punt aquí. I ara aquest punt el situaré aquí en una altra casella, a la casella J2, per exemple. Canvio el nom, el situo a J2. Ja tinc el punt aquí. I aquí ara que hi penso, no hem posat noms aquí a les coses, no? Si voleu posem aquí segment. I aquí posaríem primer arc. I aquí posem un homotètic. I ara anem a fer que l'arc el faci a partir d'aquest punt, el J2. No sigui el punt B2, sinó que sigui J2. Per tant, agafo l'ordre arc, aquesta que havíem fet, agafo aquesta ordre, la copio, cancelo, per tant, l'escape, per exemple, o em poso fora, vinc a la casella del costat, de punt homo, i aquí vinc i enganxo. I anem a veure què hem de modificar d'aquí. És el punt simètric, no? No el punt homotètic. Perdó, sí, el simètric o homotètic per dos, sí, és el simètric, sí, perdó. Ara ho canviaré, tens raó, tens raó. Llavors, anem a modificar les dades aquestes. Què ens passa aquí? Primer de tot, tenim el pas, el mob, després tenim aquí quan es dibuixa, no? Si el primer arc es dibuixava a C2 més 1, aquest es dibuixa després, no? Per tant, aquí posarem C2 més 2. I després, què fèiem? Fèiem la rotació del punt B2, no? El B2 era el punt inicial, aquest. I ara no he de fer B2, sinó que he de fer el J2. Per tant, allà on te posa B2 he de posar J2. Es posa J i J. I en teoria la resta és el mateix, no? Els angles són els mateixos, el centre d'homotècia és el mateix, el centre de l'arc, perdó, i llavors ja estaríem. Apretaríem intro
i ja tindríem l'arc. Mira, fixeu-vos que m'ha sortit aquí perquè estava amb el 3,4, em surt aquí. Vale? I aquí posarem punt simètric, exacte, aquí, vale? I aquí posarem segon arc. I ara, en principi, ja ho tindríem pràcticament tot. Ara, aquest arc, el que he de fer és, tant el punt simètric com l'arc, l'hauria de fer de tots els punts, no? Per tant, els selecciono els dos, per exemple, i arrossego cap a baix. Vale? I en teoria els tinc tots creats i el punt aquest simètric, sí, per cert, ara mirarem el punt simètric. Fixeu-vos que aquests punts estan creats automàticament i ja surten quan em surten sempre, no? Jo ara faig la construcció i els punts aquests ja em surten. Llavors, quina gràcia té, no? Si ja surten els punts. Anem a fer que no es vegin, que es vegin quan ens interessa, no? Per exemple, fixeu-vos que vaig al 2, ara estic en el 3 i pico, comença a fer l'arc, no? Quan està al 3 i mig, està el 3 i mig, no sé si puc tirar més a poc, sí. Amb les fletxetes podem modificar i anar avançant d'un en un, quan tenim seleccionat. Al 3 i mig ja m'apareix el punt, vull dir, m'hauria d'aparèixer el punt, al 3,6 ja hauria d'estar el punt, no? Llavors, recordeu que podíem fer podíem modificar quan volíem que es veiés el punt? És a dir, si posàvem el punt a propietats, jo podia venir aquí, avançat, recordeu que posàvem aquí una casella de control. A part de la casella de control també li puc dir condicions. Jo li puc dir, per exemple, que aquest punt es vegi quan el valor aquest de mob tingui un valor concret o sigui un valor més gran que A. Llavors, jo podria posar aquí 3, per exemple, o 3 i mig. 3,5. Perdó, s'ha de posar amb una coma, 3,5. Perdó. He de dir que el valor mob sigui més gran de 3,5. Ara sí. Mob sigui més gran, l'ordre de més gran que, i aquí poso 3,5. Diria que és en punt. Sí. 3,5. Llavors, si ara ho tanco, propietats, fixeu-vos, ara, si baixo de 3,5, el punt no hi és, i a mesura que vaig creixent, perdó, que anem massa ràpid. Veieu que el punt apareix ara aquí en el 3 i mig? A partir de quan és 3,6 apareix el punt. Per això voldria fer totes les caselles, és a dir, voldria fer que tots els punts apareixessin quan li correspon. Però clar, jo he posat un valor, he posat un número. Aquí he posat, en aquest punt, he posat un número. Però aquest número estaria bé que fos una variable, que es tingués a veure amb el moment que jo vull que es vegi. Recordeu que teníem una casella que sembla que era la C2. No sé si puc veure per aquí. La C2 que em deia quan apareixia, no? Llavors era la C2 més 2, no? Què passa si aquí, en vez de 3,5, poso C2 més 2,5? I llavors ja serà el valor 3,5, no? Perquè si aquest valor val 1, més 2,5 serà el 3,5 que hem posat. I ara anem a veure què passa. Suposo que em tornarà a passar igual que si ara vinc aquí, agafo la casella aquesta i tiro enrere, veus, no? Quan m'interessa, sí? Doncs vull aplicar això a tots els punts que he fet. Com que és una variable, aquest punt és el punt simètric, doncs puc agafar aquest punt i arrossegar-lo cap a baix i em passa tots els punts. És a dir, si ara vaig avançant, la casella, apareix l'altra i m'apareix el punt, veieu? Va apareixent el punt quan toca. Sí? És una mica complex al principi, suposo que ho veieu molt complex, però quan ho acabes de fer i veus que modifiques aquí i tot quadra, tot funciona i tot, no sé, a mi, quan acabes de fer una construcció està superbé, la veritat. Quan fas una construcció i ho tens així tot ben ordenat, si després de cop i volta diem no, ara no vull que sigui un punt, sinó que vull que sigui un eix de simetria, només modificant alguna dada de per aquí, automàticament tot et funciona. I això és lo interessant, això és lo xulo
del GeoGebra i de la geometria dinàmica. Doncs ara ja ho tindríem tot dibuixat, en principi. Ara només ens faltaria, un cop hem acabat de fer tot això, és fer una casella, fer un botó, que jo apreti el botó i automàticament em comenci la construcció i me la faci des de zero. Per fer això, aquí al final de tot, allà on hi havia les caselles de control, on hi ha la barra lliscant, hi ha una que posa botó. Llavors agafem aquí, apretem aquí sobre i ens fa un botó. I aquest botó li podem dir reinicia. Deixeu-me mirar el text que s'hi ha de posar, que no me'n recordo. On el tinc? Tenia una construcció oberta. Llavors, quan volem reiniciar, si poso propietats, quan el creava el punt, em sortia una pantalla que podia escriure les ordres que volia fer. Llavors, anem a fer directament, no ho fem des d'allà, sinó que ho fem des del mateix botó. He anat a propietats, he anat a la barra de propietats i al final de tot hi ha una que posa seqüència de comandaments. Hi ha dues opcions. Una, que és en actualitzar, i una altra que és en clicar. A nosaltres ens interessa que es faci quan apretem a sobre el botó. Llavors, anem aquí a clicar i li direm que quan cliquem aquí volem que comenci de zero l'ordre. Per tant, voldrem que torni a començar de zero, voldrem que el valor mob valgui 1. Per tant, recordeu que vam dir que per definir un valor l'ordre era defineix, i valor, altra vegada en majúscula, la primera lletra, valor, i obrim un parèntesis i direm que el valor mob, és a dir, la variable mob, és a dir, escrivim mob, coma, valgui el valor que diem. En aquest cas li direm 1. I quan cliquem la casella, automàticament valdrà 1. Si ara cancelo, i tanco la... Espera que vaig fer més petit, que jo tinc molt gran la finestra. Tanco la finestra, i fixeu-vos que ara quan apreti aquí sobre reinicia, el valor mob es passa a 1. Ara m'interessa que quan passi a 1, aquesta casella, el valor es mogui, com vam fer l'altre dia, que vam dir que es desplaci. Si no m'equivoco, l'ordre era inicia... Sí, és l'ordre inicia animació. Per tant, tornem a anar a la casella, propietats, i aquí en clicar a la línia de sota posarem inicia animació, tot amb accents, posarem parèntesis, obrirem parèntesis i hem de dir quin objecte volem animar. En aquest cas volem animar aquesta barra lliscant. És mob. I ara automàticament, en teoria, ja s'hauria d'animar quan cliqui el botó. Tanco la finestra aquesta i ara cliquem a sobre reinicia i fixeu-vos que comença la figura a moure's. S'acaba de construir tot el que d'allò, però torna enrere. Recordeu que les barres lliscants podíem escollir si només era ascendent o descendent o anava ascendent i descendent, doncs hauríem de canviar-ho això. Llavors, per parar el moviment, aquí baix a l'esquerra sempre teniu una tecla de pausa. Apretem aquí sobre i es pausa. Llavors, anem a la barra lliscant i anem a propietats de la barra lliscant i li hem de dir que es desplaci només en una direcció. Només volem que construeixi, per tant, serà creixent. I quan acaba d'arribar al valor més gran, es para automàticament. I llavors, anava molt ràpida la velocitat. Recordeu que aquí al costat de creixent tenim una casella que posa velocitat. Llavors, jo posaria, per exemple, 0,5. I ara anem a tornar a provar una altra vegada. Tanco i torno a posar reinicia. I ara va una mica més a poc a poc. Com podem fer perquè al final dibuixi el polígon? Ara anem a dibuixar el polígon. Ara ja tenim això, ara anem a dibuixar el polígon. El polígon el dibuixaríem amb segments.
no separat. Si no hagués dit... Bueno. Anem a dibuixar els segments. Els segments, els vèrtexs, els punts que hem d'utilitzar són aquests punts, els punts del punt simètric, no? Llavors hem de fer el mateix segment que havíem fet al principi, hem de fer el text aquest que havíem fet de segment, no? Recordeu els que havíem fet sec i havíem posat tot això, doncs hem de fer el mateix però amb els punts del punt simètric. Llavors, podríem copiar aquesta ordre, podríem copiar l'escrit perquè ens sigui més fàcil, i em vinc, per exemple, aquí sota la casella, i aquí li posaré el valor, per exemple, en el qual vull que es comenci a dibuixar. L'últim valor que hem posat era 16, més 2 moviments dels arcs, era 16, 17, 18. Per tant, aquí començaríem a fer el segment a partir del valor 19. Llavors, aquí copiaré el text aquest que hem copiat del segment. Vull que faci un segment. Recordeu que després del mop era el valor que volia que comencés a moure's. Serà aquesta casella d'aquí, el valor 19, que és la J9. J9. I vull que vagi des de el primer segment, vull que vagi des de J2, que és el primer punt, des de J2 fins al segon punt, que és J3. I apreto Intro. Llavors, automàticament, quan venim per aquí, hem de fer els punts, el valor 19, ja se'n fa el primer segment. Que vull fer els altres segments, doncs agafo aquí i afegeixo un altre valor aquí, en aquest cas seria 20. Una cosa que té bona, que és com el full de càlcul, si tinc dos números correlatius, o encara que no siguin correlatius, si els selecciono tots dos i arrossego, ho he de fer amb dos, amb un sol no val. I se'm va sumant un punt a cada un. És una forma ràpida de posar un número més. I ara, si només que agafi aquest punt d'aquí i arrossegui el valor, el segment aquest, se'n fan tots els segments. És a dir, si ara moc el valor del mop, se'n fan tots els segments, excepte l'últim, perquè se m'ha acabat el pas, he de tornar a modificar el pas, perquè s'incrementa més, fins a 28, per exemple. I aquest d'aquí, que no se m'ha creat bé, perquè no hi havia el valor, el borro i el torno a arrossegar. Per què no se m'ha creat bé? Perquè si anem a mirar quins punts m'ajunta el punt J7 amb el J8. Si sabeu que el J8 no és cap punt, no existeix. Per què? Perquè hauria de tancar la figura, no? Hauria d'agafar el primer de tots. Hauria d'agafar el J2. Per tant, hauria de venir aquí, posar el J2. Ara ja sí que me'l fa i em tanca la figura. I ara, per exemple, imagineu-vos que jo vull que la figura aquesta sigui de color verd, no? Doncs m'agafo tots els segments, propietats, vaig que m'ho faci de color verd, per exemple, aquest, per exemple, i vull que sigui més gruixut. Donar-hi valor de línia, no? I si volem que s'ompli la trama, el que hem de fer és construir un polígon d'aquesta, amb l'ordre polígon, construir un polígon i que es vegi a partir del valor que sigui 20 a 25. Per tant, hauria de crear un polígon que tingui tots aquests segments, aquests vèrtexs d'aquí. Per construir un polígon que tingui aquests vèrtexs, si no m'equivoco, podem seleccionar els vèrtexs, a veure si es pot fer. Els vèrtexs són aquests, els punts simètrics. I... no puc fer-ho. Hi ha una cosa amb dibuix, amb GeoGebra, que es diu llistes, que se'n diuen llistes, que està... no, està aquí dalt, perdó. Sempre que entro en el full de càlcul, fixeu-vos que les barres inicials que tenim de dibuix se m'han canviat, són diferents, i veieu que aquí hi ha una que és com una matriu, doncs és aquesta ordre d'aquí. Això és per crear una llista. Llavors, si selecciono els valors, tots els punts aquests, i apreto aquí, el programa em crea una llista que es dirà L1. Jo, per exemple, li canviaré el nom i li diré vèrtex. A mi m'agrada anomenar les coses per tenir més clar què són.
I aquí, fixeu-vos que quan crees una llista, el que farà serà com una llista, com una matriu amb tots els punts dels vèrtexs aquests. Llavors, aquests es dirà vèrtex i aquí hi ha dues opcions. Una, objectes lliures i l'altra, objectes dependents. Si posem objectes dependents vol dir que si aquest valor d'aquí canvia, aquesta llista també canvia. Si posem lliures, t'agafa els valors aquests que té actualment, però ja no te'ls canviarà mai més encara que modifiquis aquí. Per tant, ho posarem així, crea, i ara m'acaba de crear aquí baix de tot d'allò que es diu vèrtex. I ara hauríem de crear el polígon i utilitzarem aquests vèrtexs d'aquí per fer el polígon. Llavors, si vaig a polígon, si no m'equivoco, apretes polígon i dius seleccioneu tots els vèrtexs i torneu a seleccionar el primer punt. No sé si funcionen els vèrtexs. No funciona. Doncs ho escrivim, escrivim ordre polígon. Escrivim polígon, i entre parèntesis fixeu-vos que quan es comença a escriure una ordre sempre surten totes les possibles ordres que hi ha, i les maneres que puc introduir. Per exemple, el polígon ho puc fer de moltes maneres. Puc posar tot de punts a darrere, i m'ho fa, o puc posar això que posa llista de punts. Doncs clico aquest, i ara aquí on posa llista de punts escric vèrtex, que és el nom que li he donat. Si no puc donar nom, potser posa L1. Fixeu-vos que només escriure això ja m'està dibuixant aquí el polígon. Ja hi ha una trama. Llavors, a mi m'agradaria que fos d'un altre color, però em sembla que no puc modificar ara des d'aquí. No puc modificar. Apreto intro i tinc aquí el polígon. I m'ha construït el polígon aquí, aquest polígon 2. Però no m'ha creat punts ni res. Això el que té és que no et crea punts, no et crea res, només et fa ben bé el polígon. Llavors, ara aquest polígon jo el voldria canviar i voldria dir que fos de color verd, igual que el verd que he fet servir abans, perquè sigui diferent. I a més vull que m'aparegui quan el valor mob valgui 25. Per tant, anem una altra vegada a la seqüència aquesta, a avançat, les condicions per mostrar l'objecte, i aquí li direm que es vegi quan mob sigui més gran o igual que 25. Mob més gran o igual que 25. I apretem intro. Ara, en teoria, ja tenim la construcció feta. Agafem els punts, copio el punt, altre. Em construeix el polígon i al final de tot es veurà el polígon. I no sé per què no s'empara. Anem a mirar les condicions de la mà relliscant, no sé per què es para. Creixent, aquí. Hi ha creixent, decreixent, i l'últim és creixent només una vegada, és aquest el que hem de posar. Creixent només una vegada. I al tindríem, quan arriba aquí al final, tenim la figura feta. El pas del 19 al 25 està a la columna J per alguna cosa? No, jo he posat aquí perquè, com que tenia els punts aquí dalt, perquè sàpiga que és una relació. No, això de l'Excel és cadascú que s'ordeni com vulgui, no té cap... Vull dir que això és un tema personal de com ho creeu. Ho he fet aquí, ho podria haver posat a darrere, però ho he fet aquí, no sé. No em facis dir. Potser perquè quan tens moltes columnes has de moure't molt cap a la dreta, a vegades val millor fer-ho en vertical, o no ho sé. Això ja és cosa de cadascú. Josep, una pregunta. Quan jo obro un exercici teu i tu has fet servir un full de càlcul, tinc accés al full de càlcul també? Sí, el full de càlcul està dintre el document. Vale, perfecte. És a dir, només cal que vagis a visualitza, full de càlcul i l'obris. L'única cosa que jo sempre el tinc com una finestra emergent, el tinc sempre així jo. Llavors pot ser que no el vegis a la pantalla, però que el tinguis obert al costat. D'acord. Sí? Els meus fulls sempre són així. Vull dir que jo, com que tinc dues pantalles, ho treballo a la pantalla del costat, perquè ja veieu que ocupa molt d'espai aquí al costat. Doncs res, a veure, avui en principi, trobo que, no sé com ho veieu, si ho heu vist amè i fàcil o ho heu pogut anar seguint. Fàcil segurament no és, perquè és la primera vegada que ho veieu i fàcil segurament no és. Però ara aquí faltaria agafar el nom dels punts i venir aquí al punt B2, venir aquí a propietats,
i a cada un venia llegenda, no? I posava, per exemple, que el punt aquest és A. Si clico sobre l'altre, aquest d'aquí es diu B. Aquest per posar-lo net, no? Perquè es vegi clar, no? Aquest és C. Però això el que va bé és fer-ho al final, perquè si no et facilita més les coses per saber quin és cada punt i aquestes coses. Aquí faríem E i aquí posaríem F. I sempre amb la llegenda, no mai modificar el text de dalt. Això seria uns i els altres, que eren els punts simètrics d'aquí, que són aquests d'aquí, doncs seria A', estic per aquí, per aquí la casella la barra del costat, quan teniu les propietats, aquí la barra del costat teniu també les caselles, com que estan ordenades en el full de càlcul, els podeu agafar fàcilment. Llavors vindríeu aquí, B', sabeu que no heu d'anar un per un, sinó que ho teniu tot aquí, B', B', E' i J'. No sé què està passant, que no està sortint, no? He canviat els que no tocava o no sé què ha passat, que no s'han vist. J2. No s'ha canviat, no sé per què. No s'ha canviat. Vale, sí, perquè no puc canviar d'una a l'altra sense tancar l'ordre. És a dir, quan jo poso aquí C', no puc agafar l'altra casella, sinó que he de sortir de la casella on vull modificar perquè es quedi gravat i llavors vaig a J5 i llavors canvio. C', i E', ABCD, E', aquí F'. No sé per què he posat J, F'. Llavors, jo us proposaria que agaféssiu algun tipus d'exercici, l'exercici que vulgueu, simetria, translació, etc. Si voleu transformacions així o construir polígons, alguna construcció, que féssiu servir una mica aquestes eines, a veure com us surt i quants problemes teniu. Llavors, podem comentar-ho. Si voleu, si entre setmana jo vaig entrant al curs aquell de GeoGebra, el grup de GeoGebra, i algú vol penjar un document i dir, em passa això, doncs podem mirar de contestar-ho. O entre tots, si aneu entrant, podeu mirar-ho. Jo us proposaria això avui, com a tasca. Agafar un tipus de construcció així senzilla, i, bueno, senzilla, no és senzill, i combinació de fer. Esteu rient per aquí. Suposo que és perquè no és senzilla, no? Puc fer unes preguntes? I tant. Sí. El pas, el número de passos que apareix des del principi, com el posem? Sí. O potser me l'he perdut. La tens aquí, no? Sí. En el document inicial ja el tenies, el document que t'he passat. Sí. Jo he de fer aquesta activitat sobre el document inicial. Pots fer-ho des del... Sí, jo et recomano que facis del document inicial, aquell que posa d'en Ramon Nolla, perquè tens les ordres ja posades, tens la barra lliscant de MOB i tens el pas ja situat. Vale. I una pregunta, si podem repassar com descarregar-ho per poder... Jo l'he provat, però no he pogut. Com descarregar el document, vols dir? Sí, per poder treballar a sobre. Vale. Vens aquí, vens al perfil meu, que tinc el llibre, obres el llibre, vas a la sessió anterior, que era la sessió 3. I el document que hem de baixar és aquest que hi ha aquí baix, que és aquest d'aquí. Com que hi ha molts documents, fixem-nos en quina posició està... Ui, sí que n'hi ha, Déu meu. Ara deixa'm mirar a quina posició està, el primer, el segon, el tercer, el quart, el cinquè document, que és de GeoGebra. Llavors, te'n vas aquí als 3 puntets de dalt a la dreta i vas a detalls, espera que se m'està pensant. Està pensant perquè està carregant els documents de GeoGebra. Josep, llavors, una pregunta, perdona. O sigui, has de posar el GeoGebra i llavors els 3 puntets, o sigui, en funció de quin apretis, pots descarregar-te un o l'altre. Entenc? Sí, ara veuràs tots els documents. És que jo al principi de la classe no he pogut baixar-me'l, però ara veig que...
Sí, jo Haver-ho dit, tampoc. haver-ho dit al Vaig principi de la intentar, classe però... i així ens hauríeu pogut seguir. No Bueno, tingueu jo m'he por, anat reconstruint, eh? Vale. No tingueu por de tallar-me, vale? Aquí, els 3 botonets ara heu posat més gran, vale? Detalls, vale? Sí. Sempre, qualsevol document que vulgueu baixar, 3 puntets, detalls. Vale? I jo, com que tinc la mania de posar molts documents en un mateix arxiu, vale? Heu d'anar, això ho veureu més petit, vale? Aquí a descarrega. Vale? Apreteu descarrega i ara us surt una casella on us parla de la llicència, vale? Tal. Vale, cliquem aquí i ara veiem aquí els documents. Aquí aquests són tots els documents que tenim. Vale? I aquest que havíem de descarregar era aquest que posa Applet 5. Aquest és el que he utilitzat per començar. Vale? Llavors, aneu aquí hi ha tres opcions. Heu d'anar a aquest que posa Applet i a darrere posa GGB. Vale? Aquest és el que heu de descarregar. Cliquem aquí sobre i automàticament et surt aquí un document aquí descarregat. Si apreto a sobre, vale? Se'm obre el document i us explico perquè segurament haurà desaparegut les barres de... Vale. No. Aquí ara mateix em surt. Vale? Ja teniu tot el document. Aquí simplement podríeu borrar totes les coses que no siguin ni pas ni mob. Vale? Aquests dos nombres d'aquí, tot el que no sigui això, borrat. I llavors ja teniu el document per començar. Això seria el document que he començat jo. Vale, moltes gràcies, sí. De res. On va parar? I Un directament cop posem, perdó, directament posem molts passos, ja. Traiem aquest 3 Exacte, i sí. Aquí ja poseu, si voleu fer una qüestió 30, per dir alguna cosa. poseu 30 o 40 i així no heu d'anar a canviar. Vale? Perdona, un cop ho baixes ja veus el programa, no està obert, diguéssim. Sí, l'arxiu que t'hagi descarregat, busques l'arxiu on te l'has gravat, cliques 2 vegades a sobre i se t'obre el document. Val. I després quan el guardes, com el guardes? Perquè ara no... Fitxer, guardar. Fitxer guardar i ja està. Fitxer, espera, Desa. Desa o anomena Idesa. Val, Si vols bé. gravar amb un altre nom, anomena Idesa. I si no, Desa. Vale. I tindria una altra pregunta que sí que això sí que ho has dit, però quan li dones a una eina perquè surti a la barra a la dreta què has de fer, Sí? en lloc, com es feia? Sí, això, aquest, quan el descarregueu ja el tindreu, vale? Però com es feia perquè et surti aquí? Sí. Doncs, primer de tot havies d'agafar una eina que tinguessis i posar-la dintre del programa, vale? No, això sí, no, jo ho vas dir el primer dia. L'ajuda. L'ajuda, sí. L'ajuda, vale, ok, vale. Has d'anar espera. És que jo el primer dia no veia tot, tota la pantalla, sí. Vas o sobre un document i fas propietats i vas al panell aquest que et surt. Sí. Vale, a veure. No sé què passa, que li costa molt, espera. Que no sé per què aquest document el té aquí enganxat. Vale. Jo sempre tinc així de superfície. Vale. Aquí modifiques el document. Aquí dalt tens com uns diferents menús. El primer és les propietats de l'objecte, el segon són les propietats de la finestra algebraica, vale? I aquí, si no m'equivoco, és en la tercera columna, vale? La tercera columna que hi ha, preferències de disposició, i aquí tens barra d'eines, la segona tens barra d'eines, i aquí posa mostra l'ajuda de la barra d'eines. Vale. I cliques aquí i automàticament et surt aquí el text. Perfecte. Vale? I no sé si teniu algun altre... Aquest document que hem fet a classe, aquest document que acabo de fer, vale? Aquest document us el penjaré a la sessió 4. Vale? Ara l'editaré i us el penjaré. Aquest document així com està. Llavors podrem descarregar-lo i veure tot. Exacte, podeu descarregar, mirar tot el que hem fet. Vale? I també quan us pengi el vídeo al YouTube també teniu l'enllaç allà del llibre de reproducció perquè podeu descarregar o el que sigui. Vale? Sí? Una pregunta que no està relacionada. En el llibre, quan vols fer un capítol, jo he provat de fer capítols i no em sortia, per exemple, tenia un que era els tutorials, el 2, en comptes de sortir-me 2, em sortia 3 i no em sortia ordenat. O quan tancava, diguéssim, editava i tancava,
el que havia posat, els capítols aquests que havia posat no se'n veien. Jo no sé si és que he anat Vale, molt sí, ràpid. els capítols, si estan buits, no es veuen. Vale. Si no tens cap document penjat, És no això, es doncs. veuen. I l'ordre? I l'ordre tu el pots moure. Tu et pots posar aquí a sobre i desplaçar-lo amunt. Bueno, doncs posava 1, 3... Segurament perquè el 2 no tenies cap document penjat, potser. I no te l'ensenyava. Pot ser que sigui això. I després una altra cosa. Les caselles aquestes de control es poden moure lliurement. Vull dir, tu pots moure... És que he intentat moure'l dintre de la d'això, no aquestes, les altres. Sí. Deixa'm gravar aquest document. Anomena idees, deixa'm gravar un moment aquest document. Simetria central. Vale. Si jo tinc una casella de control, aquesta, no? Sí, la tens ja creada i tal, i les vols ordenar perquè has clicat en algun lloc que no era, tu el pots moure, però jo no podia. Vale, sí, perquè tu vols moure amb el botó de l'esquerra. No ho sé, no sé com Sí, es mou amb el botó de la dreta. Amb la dreta, vale. Sí? I també té la característica que aquí també pot ser que la tinguis fixada. Quan poses el botó de la dreta, et poses a sobre el botó de la dreta apretat i mous. I si no, botó de la dreta, aquí tens fixa casella de control. Vale? Si la marques i la treus, en teoria ara la pots moure amb el botó de l'esquerra. Sí, si no, menú. El menú, vale. Que era el menú, que era fixar, el fixar. Fixa casella de control. Vale, doncs jo miraré això. Si en vols moure, si en tens 4 de ben posadetes i les vols moure totes juntes, primer les has de desfixar i seleccionar-les totes i moure-les totes juntes. Ho pots fer. Vale, molt bé, gràcies. De res. Doncs la tasca us proposo això, que agafeu un exercici, ja sigui una transformació o una translació, una simetria o una homotècia, no? Per exemple, el que creieu i mireu d'aplicar mireu de fer-la que sembli com si es dibuixi, no? Si et sembla, començarem per coses més senzilles. Vale, doncs alguna cosa senzilla. Quadrilàter, un triangle, una coseta així. O feu-ho, per exemple, sense que sigui en moviment. Construïu-la, com si la dibuixéssiu. Per exemple, encara que sigui pels passos, anar clicant els passos i anar clicant els passos. Sabeu com vam fer l'altre dia, no? Fèiem la barra sota dels passos i apretàvem passos i anàvem veient els passos que s'han anat fent de mica en mica. Doncs potser començar una tasca com aquesta. Vale? Vale. I aquest exercici el faríem sobre la plantilla de... Si el vols fer mòbil, si t'animes a fer-ho mòbil, ho podries fer sobre la plantilla aquesta que t'acabo d'explicar com baixar-lo, vale? Vale. Vale? Si no hi ha cap més dubte, ho deixem aquí. D'acord, gràcies. Vale? Adéu. Vinga, D'acord. adéu. Moltes gràcies.